Que en David no hi havia fet res, i justament hi vaig posar un engressor de nou, ho arreglar-ho, però saps? El que passa que això és com, te'n recordes el paraigua com plou, i mira, en parlàvem... Un llevat de París, que diem, Tirar la sal, ja? No. Però de vegades no n'hi ha prou amb això, Mira, no fa més de pols. Això de la pasta mana aquesta que... Sí. Posaré això i posaré 7 o 8 quilos de farina i que la faré més grossa, i llavors... Seran coques, No estava aquesta mai. És una càmera de repòs. Clar, saps què passa? Que és de la Núria, ella no... Anys a 27. Mira les coques, ja. Aquestes coques ja com s'han inflat. Aviam, canvio. Posem aquest de repòs aquí dintre i aquest ja el trien. La meva mare té una veïna que va al supermercat i se l'emporta abans que estigui ben cuit. I ella se l'acaba de coure el cas de En canvi, amb els croissants, doncs suposant, ara fem croissants i en fem 50 per dir alguna cosa, i diem, oi, per demà no els vendrem, en congelem 10 crusos que vas de fer la pasta, allò sí, allò queda perfecte. Veus? Allò queda perfecte, vull dir, l'endemà els treus, els poses a la llauna i són com que vas de fer. Pasta crua, sempre parlem de cru, eh? No precuit. No precuit. Precuit, No precuit, no, cru. Ja. Tropicals, jo què sé, de sobrassada, de gambes... Havia vegades, sí. Bueno, Se'l forn una miqueta pel formatge o així, o què? sempre el formatge. Com deia un soldat. Tenim en una fàbrica i aquesta nit al girar el forn s'ha quedat clavat. Sí, al girar el volant del forn s'ha quedat clavat i el que entén de tot això l'ha d'engrassar. Fem tot de la comida. Ell això sap. Això ara el deixarem aquí un rato que reposi per tornar a fer. Ja totalment, ja no és el que era, espera. Fem peces de mig i ara serà aquí el... Has vist una mica més inflat, ja. Fa més bé un pèl menys que... Tots estan amb rengles, més o menys.